Les avantguardes artístiques van sorgir a Europa a principis del segle XX al voltant de la Primera Guerra Mundial i van continuar en el període entre guerres. Neixen amb la idea d'explorar els canvis socials, tècnics i de pensament que sorgeixen dels avenços científics i les revolucions obreres. Són un trencament amb l'academicisme artístic, reivindicant la llibertat d'expressió lliure. Els artistes d'aquest moment pretenen trencar amb el racionalisme, mostrant noves realitats, fantàstiques, somiades o fins i tot subconscients. Potser et sonen alguns dels noms dels artistes més coneguts del moviment. Mondrian, Jackson Pollock, Salvador Dalí, Frida Kahlo o Joan Miró.